podria mirar sense ales i agitar els ulls per surfejar l'horitzó en aquesta llau de llums incomprensibles. I és que no diferencio el principi del final, el record de l'oblit, perquè tot és un continu, dalt a baix, de dreta a esquerra, amunt i avall per entremig del cercle quotidià de l'abstinència. Entre el que vull i el que puc. Ni hi ha tantes vides com voldríem, ni tanta cera per cremar.